Hola, bona tarda. Avui només un momentet us explico com ajusta l'ample de les columnes d'un full de càlcul amb Excel. El més bàsic segurament ho sabeu, però us ensenyo un truc al final que potser no. Llavors, es tracta, si intento arrossegar aquesta línia d'aquí, no, des d'aquí no puc. He d'anar aquí dalt, vale? La capçalera de la columna, entre les lletres. Veieu el cursor que canvia de forma? Quan està entre la C i la D, ara és quan puc canviar-li la mida. Llavors, amb les fileres igual, les puc fer més amples, més estretes. Llavors, trucos. Si selecciono diverses columnes, quan canvio la mida d'una, estic canviant la mida de totes exactament igual. Això està bé si voleu fer un horari o alguna cosa així que tenen que tenir diverses columnes iguals i esteu fent-ho així una miqueta avui, doncs en canviar una, veieu com canvien les altres. I això era un dels trucos que us volia ensenyar i l'altre era aquest. Imagineu-vos que tinc una filera amb moltes coses escrites i vull que la columna s'adapti perquè sigui prou gran perquè càpiga el que hi ha així a la filera, a la cel·la amb més de text, però no sense desperdiciar espai. O sigui, ho podria fer manualment en aquest cas, perquè és molt... Simplement fins aquí. Però la manera de fer-ho automàticament sense tenir que veure-ho és simplement doble clic aquí. Fixeu-vos, entre la F i la G, tot això està a la columna F, faig clic aquí, clic, clic, i ha canviat l'amplada de la columna F per fer que càpiga el text més llarg dels que hi ha en aquesta columna. I ja està, només era això. Ens veiem en altres vídeos aviat. Adeu.